Benvinguts a l'entrevista, un nou format on estarà dedicat als protagonistes de la nostra localitat. En aquesta edició tenim a la regina de festes 2017, Carolina Sanz, a la regidora de festes, Arantxa Juan, i a una festera, Núria Jordán. Benvinguts. Com ja sabreu, allà comencen les seues festes patronals i de moros i cristians i és moment per a tractar aquest tema. Arantxa, com a regidora, quina és la sensació que tens al saber que venen les festes? Pues un poc de nervis, perquè tots els actes i tot és que ve ultimant detalls, la veritat és que és molta feina la que n'hi ha i a vegades no tens temps d'organitzar, però bueno, sempre amb l'ajuda del tècnic o dels treballadors de l'Ajuntament se pot fer. Respecte als anys anteriors, quin és el sentiment que hi ha al veure que aquest transcorren sense cap incident i tot funciona correctament? Sentiment d'orgull, no?, de que tant les parts importants, com puguen ser les festeres, la regina, els capitans o com la gent gaudisca d'unes bones festes i que disfruten d'elles. Una pregunta que de segur molts aialoners es qüestionen. Com s'organitzen les festes? Pues amb molta dedicació. Pensa que les festes comencen un poc ara, no?, a meitat juliol fins a principis d'agost, però en octubre ja comencem a preparar-les del 2018, així que és una tasca que ocupa gran part de l'any perquè has de pensar en tots els públics, no?, xiquets, adults, joves, gent major, i la veritat és que és una tasca que costa encara que després és molt gratificant. Recordem que Aielo té dos moments de festes. Un és aquest que anem a collir i l'altre és el mig any fester, on es fa la presentació dels festers i festeres, encara que aquest any han sigut 13 xiques amb il·lusió de gaudir més que mai les festes vivint-les més a prop. Ara els deixem amb unes imatges de la presentació d'aquestes festes. Ara és el torn per a Carolina Sanz, regina 2017. Com et vas sentir en el moment en què l'alcalde va dir el teu nom? En aquest moment, a dia d'avui encara em costa explicar els sentiments que vaig tenir perquè des de ben xicoteta és una il·lusió que tens
I pensar que eres tu entre tantes és moltíssima sort i molt contenta i molt orgullosa. Ara els deixem amb el vídeo d'aquest moment. Bueno, pues la reina de les festes del 2017, que serà presentada al final del mes de juliol, espero fer-ho un poc abans. Serà... Bueno, va, ja està bé. Carolina... Continuant amb l'entrevista, Carolina, ser regina de festes necessita molta dedicació. Com t'organitzes? La veritat és que un poquet sí, perquè tens que fer tants preparatius i vols que tot tan bé que costa un poquet, però bueno, com és una il·lusió i és el que sempre has volgut, al final te se fa ameno i te ho passes bé. Com et sents al saber que vas a ser una figura important en aquestes festes? Molt bé i molt contenta i molt orgullosa. Si pogueres repetir, t'agradaria tornar a ser festera? Clar. I ara és el torn per a Núria, que ve en representació de totes les festeres. Núria, què és ser festera? És estressant, divertit? Home, doncs, per mi és molt divertit, t'ho passes molt bé, fas amigues, està bé. Quina va ser la motivació que vares tenir per decidir ser festera? Pues jo quan vaig vindre a Lledó, jo no sabia què era ser festera i ho vaig veure el dia de la presentació de Nen Sánchez i a mi em va agradar i vaig decidir ser festera. Ma mare al principi li costava, però després em va dir que sí. Quina relació teniu les festeres en conjunt? Pues es portem molt bé, com ja he dit, som superamigues i allà on va un anem totes. Esteu sempre d'acord o hi ha alguns desacords? Pues a vegades no estem totes d'acord, però al final arribem a una decisió. Com tot. Hagueres volgut ser regina? Per quin motiu? Pues de veritat que sí que em vaig presentar a Regina, però no vaig eixir, tampoc passa res, però estic contenta d'haver sigut festera. I per últim, voldríeu dir algunes paraules? Teniu el micro obert. Res, jo simplement convidar a tota la gent del poble a que participi en cadascun dels actes, que segur que disfrutarà molt amb la Regina, amb les festeres i amb tot el que té preparat. Val, doncs fins ací aquest nou format que els presentem. Des d'Ayalo Camp Televisió, els desitgem unes agradables festes 2017.